Bon vespre i benvinguts en aquest programa de ràdio. Avui, en directe, des del Teatre Principal de Palma, volem oferir una xerrada sobre Turandot. Però no sobre Turandot, sinó sobre els finals de Turandot. Els enigmes que se plantegen a través d'aquesta darrera part de Turandot que el compositor va deixar sense escriure. Benvinguts, amics, en aquest programa en directe des del Teatre Principal de Palma. Moltes obres d'art han quedat sense acabar. Ens han arribat moltes obres d'art incompletes. Anem a veure alguns exemples. Leonardo da Vinci, per exemple, en té dues més, però dues importants. Va fer uns esborranys pel que havia de ser un cavall de bronze, un encàrrec del duc de Milà. No va acabar mai aquesta escultura. Leonardo també, el seu primer dibuix, el seu primer quadre, que és una adoració dels reis, no la va acabar mai. La tenim sense acabar. Dins aquest mateix món de l'art, Tiziano, per exemple, mai no va acabar una pietat que ell havia encetat per tal que servís com a decoració a la seva pròpia tomba. De Mozart, coneixem un retrat molt famós, el retrat més famós que coneixem de Mozart, el va començar Joseph Lange i avui el tenim inacabat, incomplet, en el Museu de Salzburg. I ja que parlem de Mozart, no parlem del seu Requiem, també ens ha arribat incomplet. Pel que fa a la literatura, tenim molt de casos d'obres incompletes. Stevenson deixà a mig fer la seva darrera novel·la. Scott Fitzgerald també deixà incompleta una altra obra, una novel·la també, el darrer Magnat, tenia per títol. Kafka, dues obres va deixar incompletes, Amèrica i El castell. Samuel Taylor Coleridge, per exemple, un gran poeta, grandíssim poeta, ens va deixar sense saber com seria el final de Kubla Khan. Hemingway també té una obra incompleta, per tant, que no sabem com acaba. El Marquès de Sade i Hergé té unes aventures de Tintín que no va acabar mai. Pel que fa a la música, Joan Sebastià Bach, per exemple, seria un exemple de deixar un llegat incomplet. L'Art de la Fuga acaba amb unes paraules manuscrites, si agafem el manuscrit de l'Art de la Fuga, trobam avui unes paraules escrites pel fill de Bach que diuen aquí va acabar l'obra perquè el compositor va morir. Schubert té una sinfonia incompleta, tot i que en aquest cas podríem pensar que ell la volia així. No tenim cap idea per pensar que Schubert volia 4 moviments, en va escriure 2, però no va deixar cap esborrany de 2 més. Per tant, podríem pensar que realment és una obra incompleta perquè el compositor la volia així, només de 2 moviments. No ho podem assegurar tampoc. Però, amics, ens centrarem en una obra incompleta. L'obra de Puccini, Turandot. Turandot ens ha arribat sense la part final. El compositor no la va escriure perquè va morir abans d'acabar-la. Permeteu-me que abans de seguir, o que segueixi, no jo com a presentador d'aquest programa virtual de ràdio, el fictici programa de ràdio, permeteu-me que convidi a una persona, un savi, doblement savi. Savi perquè com a persona és sap d'òpera com ningú. Però, a més, també és un savi xinès, és un savi teatral, és un savi que ens ajudarà a entendre, perquè la viu des de dins, aquesta òpera magna de Puccini. Convidam aquí a l'estudi, aquest estudi improvisat del Teatre Principal, a un dels 3 savis de Turandot. Ja li he donat la benvinguda.
que han començat una mica pel final, perquè realment aquesta conferència, aquesta xerrada, aquest programa ideal de ràdio, porta per títol això, Els finals de Turandot. Una cosa que al final de la conversa cada un de vosaltres podrà pensar si és un final obert, si és un final tancat, i cada un fins i tot podrà arribar a agafar, a pensar un possible final. Senyor Savi, bon vespre. Bon vespre. Gràcies per acompanyar-nos avui vespre aquí. Gràcies per convidar. Primer de tot volíem fer unes petit preludi d'on ens trobam quan va Turandot. Tot comença, per posar una fita, podríem anar al senyor Gozzi. Podria adelantar-nos una mica a Gozzi, qui és Gozzi, el situam dins un panorama de la comèdia de l'arte, situam la història, etc. Les mil i una nits. Ho podem situar d'aquesta manera. Carlo Gozzi, diguem que rival de Goldoni a Venècia, compta, rep la faula de Turandot, que la podem trobar referenciada, no exactament titulada així, a les mil i una nits, li arriba a ell i ell fa una comèdia. Una comèdia que serà l'argument de nombroses produccions musicals, inclús òperes completes, amb noms semblants, i Turandot és un personatge central a tots elles, amb altres personatges que surten de vegades no, ho anirem veient. I Carlo Gozzi és l'autor de la Turandot que farà servir Puccini, però no directament. Hem de dir que Carlo Gozzi, el nostre Savi, era un poc rival de Goldoni, oposat a nivell estètic, oposat també a nivell social. Ell volia defensar, com deia un comte, ell volia defensar els drets de l'aristocràcia. És una mica ja al final de la comèdia de l'arte, i apareixen en aquesta obra Turandot i moltes altres, perquè va escriure també l'amor de les tres taronges, que més endavant altres compositors també agafarien com a referent, com a temàtica, a Prokofiev, per exemple, per una de les seves obres. Clar, va succeir que Carlo Gozzi va escriure una comèdia a la veneciana, on la Xina passava per aquest emís. Va resultar que Schiller va fer la seva versió, convertint la comèdia en una tragèdia. Però aquesta comèdia de Gozzi la va agafar directament un altre compositor coetani de Puccini. Estem xerrant de Ferruccio Busoni. El seu llinatge sona italià, però Ferruccio Busoni era italo-austríac. I la seva Turandot, que veu directament de la Turandot de Gozzi, està escrita en alemany, en parts parlades, i és una òpera més curta, amb unes diferències que els valorarem posteriorment. Entre Gozzi i Busoni hi va haver un intent d'un compositor, Antonio Bazzini, que l'any 1867 va estrenar una Turandot a Milà, l'escala de Milà. Va passar molt desapercebuda, per tant, podem dir que des de Gozzi fins a Busoni no hi ha hagut, diguem, un interès seriós en tornar a tractar el tema. Ben que altres compositors, si la feien servir per música incidental, Paul Hindemith, és a dir, n'hi ha amb el tema del Turandot, però com a òperes, fins Busoni no tenim aquesta més. Busoni va estrenar l'òpera Turandot juntament amb Arlecchino, fent servir els elements de la comèdia de l'arte, que eren les tres màscares que després Puccini no va fer servir de la mateixa manera. Ens trobam que Carlo Gozzi té un argument que és una fàbula que Busoni utilitza i que permet resoldre l'òpera amb una certa coherència, tota la coherència que es pot trobar en una història fantasiosa on tot val. Aquesta és la qüestió. Però Puccini, juntament amb Adami i amb Simoni, els seus llibretistes, no varen agafar, com ja hem dit abans, la peça de Gozzi directament, sinó que la varen passar a través de Schiller. Schiller, ens hem de situar... a Weimar. Schiller és l'autor entre moltíssimes altres poemes del Bo de l'Alegria, que va utilitzar Beethoven per la seva novena sinfonia. Schiller va agafar aquest tema de Gozzi i el va traduir
el va traduir a l'alemany i el va estrenar amb música valorat per Goethe, vull dir, ajudat per Goethe, el va estrenar amb música incidental escrita per Carl Maria von Weber. Carl Maria von Weber, un compositor, se considera una mica el pare de l'òpera alemana, va ser el primer que va crear una obra incidental, una obra musical sense paraules, una obra només instrumental, per acompanyar l'obra teatral que Schiller havia traduït a l'alemany a partir de l'obra de Gozzi. Aquests són els antecedents amb els quals arribam a la triumvirat Puccini, Simoni i Adami. Puccini feia 2 anys que no escrivia, estava fart, Puccini era molt ric, ho tenia tot l'èxit que podia demanar i s'avorria. Se lamentava que feia 2 anys que no feia res, i amb Adami ja hi havia fet, igual que anys enrere, amb Lirica Giacosa, les Butterfly, Manolesco, Tosca, amb Adami ja hi havia fet La Rondine i Il Tabarro d'Il Tríptico, és a dir, que ja coneixia Adami com en Puccini interferia a l'hora de preparar els textos de les seves òperes. Hem de dir que amb molt bon criteri generalment, donat que les òperes de Puccini han tingut un èxit enorme i et segueixen representant moltíssim, estan sempre entre les més representades. Clar, què succeeix? Puccini se lamenta, no té, i Simoni i Adami se veuen obligats a fer-li proposicions, li fan una, que és una òpera titulada Fanny, que seria el personatge femení d'Oliver Twist. Puccini diu sí, quan ho tenen mig fet no li acaba d'agradar la idea, ho deixa estar, i l'any 20 surt la idea de Turandot. Diu, tenim Gozzi aquí aparcat, hi ha un munt de comèdies seves que podrien donar lloc a òperes. Inclús van plantejar-se la idea de fer una espècie d'òpera sobre la totalitat de les comèdies de Gozzi. Però finalment van trobar que Turandot era una bona idea i se posaren a fer feina Simoni i Adami. Com que Adami, sobretot, ja coneixia suficientment Puccini, va dir sí, però no va firmar cap contracte amb l'editorial Ricordi fins que duien ja 2 actes i van veure que la cosa funcionava, perquè va funcionar molt bé durant 2 actes, i després ja xerrem d'això. Puccini, Adami i Simoni creen, a partir de la Turandot de Schiller, això és molt important, perquè recordeu que la de Busoni és coetània, s'estrena un parell d'anys abans només, i no tenen res a veure musicalment, i en quant a l'esperit l'argument és el mateix, però tampoc funciona de la mateixa manera. La de Schiller la va traduir Andrea Maffei, contemporani, i a partir d'aquí comença a fer la feina. Busoni estava molt descontent de la versió que havia fet Schiller en alemany, no li agradava ni la música que havia fet von Weber, ni el muntatge que havia fet Max Reinhardt. Max Reinhardt, un dels grans teatrals, un dels grans homes de teatre de principis del segle XX, entre ell i Richard Strauss van muntar el Festival de Salzburg, que encara dura. Per tant, Max Reinhardt va creure en aquesta versió de Schiller, però no li va agradar a Busoni. Per tant, en Busoni diu, escolta, jo tornaré que fas tema i el faré meu. Així tot, va crear una òpera que no és ben bé una òpera. És vera que té moments cantats, però també té parts parlades molt més curta. De fet, sempre que s'interpretava juntament amb l'Arlequino, perquè eren 2 peces bastant curtes. No era Turandot que avui coneixem i amb bastantes diferències de la que ara plantejarem en la Turandot de Puccini. D'aquesta manera ens trobam que la Turandot que nosaltres veiem és la versió de Simoni Adami més Puccini, que va intervenir molt, de la traducció que Maffei va fer, de la versió que va fer, convertint en una tragèdia la comèdia original de Goldoni. És a dir, aquest és el text a partir del qual nosaltres podrem gaudir de Turandot. Les qüestions... Fins al segon acte no hi ha problema. Ara tenim un repte, el senyor Estorric i jo, i és poder contar Turandot molt aviat, per poder arribar aviat a plantejar les finals. I el tema central de la nostra conferència, la nostra xerrada, la nostra taula rodona, que té una tesi. La tesi és fins a quin punt el personatge de Liu, que és el que s'introdueix com a nou, inclús respecte a la versió de Schiller, pot pesar a l'hora de resoldre l'òpera, perquè Puccini va morir sense acabar Turandot, però Puccini no va morir sobtadament sense acabar Turandot, o Turandot no se va acabar perquè Puccini morís.
no sé si està conforme amb mi. Totalment d'acord. La pregunta que podríem plantejar i que volem deixar una mica en l'aire és: hagués acabat Turandot Puccini de no morir o l'hagués deixada així com la coneixem? Això és la gran pregunta que no podrem resoldre perquè no estem ni a l'època ni coneixem què pensava Puccini, però se podria plantejar aquesta pregunta. Puccini hagués deixat l'obra tal com la va deixar encara que hagués continuat vivint? Mor Puccini i Liu al mateix temps, però si no hagués estat així també hagués mort I el fet que el final és complicat és clar per mort de que s'han fet diferents finals musicals i s'han donat diferents resolucions escèniques que hi ha la història, que és el que veurem al final. Però és a dir que el repte que tenim ara és intentar fer via per poder arribar a aquest pacte. Clar, l'any passat els que assistissin de vostès a la xerrada que va fer Ramon Gené aquí, avui podran gaudir-la estupendament perquè és perfectament complementària a la que farem nosaltres. Aquesta xerrada vol ser introductòria per a les persones que no coneguin l'òpera i que tinguin molt de desitjos de veure-la i la puguin entendre més bé si no l'havien escoltat abans, però també per a les persones que la coneixen que vegin com hi ha un més enllà a partir del dia que mor Puccini i l'editorial Ricordi i Toscanini diuen: aquesta Turandot no pot quedar sense acabar perquè, entre altres coses, hi ha molt de lo que és guanyar amb ella. M'apareix que tenim ara primer per explicar una mica Turandot. Tenim, a part de l'estrena, això és imprescindible, assenyalar el dia 25 d'abril de l'any 26, el gran Miguel Fleta fent de Calaf, tenir un repartiment enorme. Clar, el que ocorre és que aquesta estrena va tenir les seves particularitats, però això ho veurem en arribar en aquest moment de l'òpera. Ara donarem entrada a un vídeo que dura 2 minuts estrictament, amb una versió de l'Estetre del Liceu, que ara no contarem massa, però que després reprendrem, versió de Núria Espert, que té interès, i en 2 minuts tenim la història perfectament plantejada. Això ens estudia un munt de contes. La història està perfectament plantejada. És un conte, una faula, una princesa que posa enigmes, qui els resolgui, això sí, ha de ser un príncep de sang reial que demani per participar en aquestes proves, serà elegit el marit de Turandot, es casaran d'ella, però si no encerta les endivinalles que presenti, Turandot se li tindrà escoll. I just acaba de passar que el príncep de Pèrsia ha participat en aquesta prova, li ha anat malament i en sortir la lluna li tenen l'escap.
I ja està. I això ha passat amb aquesta 27 vegades, diuen els 3 ministres que durant l'òpera van contant del que succeeix. Hi ha moltes referències a la nostra, diguem, en el nostre passat mediterrani. El tema dels enigmes, a tota la mitologia grega, pensava en Èdip, per exemple, i l'Esfinx, per exemple, ja tenim enigmes, no? Que l'Esfinx també eliminen els que no poden saber les preguntes que els hi fan. Per tant, podríem relacionar ja això amb la tradició anterior. Per tant, hi ha tota una sèrie de personatges, són 3 els enigmes, no personatges, sinó una sèrie de connotacions que ja es basen en la nostra cultura anterior. 3, el número 3, 3 enigmes, 3 ministres, 3 intervencions del pare d'en Turandot per convèncer en els prínceps que no se presentin. El número 3 anirà també donant voltes, i donant voltes també a l'entorn d'aquesta obra. El número 3, un número molt bíblic també, un número molt dins la nostra cultura, un número màgic, l'eterna, tot això ho tenim. Els enigmes, que ara parlarem una mica més, són diferents en en Busoni que en Puccini. Puccini són uns enigmes més... De fet, els personatges de Puccini són més humans, humanitza el conte. Busoni més comèdia dell'arte, per Arlequinos, tal. En canvi, en els personatges de Turandot, de Puccini, són persones, hi ha sentiments, cosa que no hi havia a la comèdia dell'arte, que és una altra història. Tenim aquí una imatge, que algun de vosaltres podreu identificar. Sí, i serà un element que ens servirà també per conduir aquesta xerrada. Hi ha molt de The Big Bang Theory a Turandot i viceversa. Ens trobam amb el plantejament, ja el coneixem, i ara anem, què succeeix? Clar, Madame Butterfly... Amic savi, jo li vull interrompre per fer-li una pregunta. Aquests enigmes que se plantegen a Turandot, qui els planteja? Això és... Turandot... Clar, aquí hauríem de revelar coses que no sé fins a quin punt a Turandot ens farà teatre cap després. No és a Turandot que planteja els enigmes, realment. Ella té molt de temps, vull dir, no té nins, i disposa de molt temps lliure, i prepara els enigmes. A més, en prepara, vull dir que de fet en tenim molts de preparats. Els savis els verificam, i els savis els mestres de cerimònies, perquè de fet convivim els 4 a una secció del Palau Reial. Són sempre els mateixos enigmes? Com que ningú els endevina, els tornen a fer sempre els mateixos? Van renovant els enigmes? Turandot vol que sigui així, però de totes maneres en tenim de reserva. N'hi ha molts, no? N'hi ha molts. El problema que tenim és que a Turandot el que demana és un príncep del seu nivell. Això és el que sembla que demana. Ja veurem què succeeix. Clar, hem plantejat la qüestió, tenim deia abans, Madame Butterfly, cada nit canta na Butterfly, na Jojo Sang, i canta na Suzuki, ben li vedrem, i nosaltres veiem l'òpera el dia que arriba el vaixell. Si no, no tindria sentit. Doncs nosaltres aquí passa el mateix. Han passat 26 pretenents de Turandot i nosaltres veiem l'òpera el dia que arriba el 27è, que és el que resoldrà els enigmes, evidentment. Si no, no hauria faula, no hauria compte i no tindríem òpera. La qüestió és quins són els enigmes, que és on volem arribar ara per accelerar ja el camí. Hi ha un príncep que està per allà i sent aquesta història i ja ha passat mitja hora. Per tant, mitja hora. El nostre mestre de cerimònies m'ho anirà marcant de mitja hora en mitja hora. Hem d'accelerar una mica, senyor Savi. Ens trobam que el príncep, del qual no coneixem el nom, príncep de Tartària, fugit després d'una revolta del poble del seu país, està per allà i sent això i s'horroritza pensant en lo dolent que és Turandot, fins que, quan tallen el cap en el príncep de Pèrsia, la veu i s'enamora automàticament, cosa que pot passar perfectament en compte. A partir d'aquest moment diu, jo me vull enfrontar als enigmes, puc complir tots els requisits i ja està. Ens hem trobat que abans ha comparegut son pare, el rei exiliat de Tartària, acompanyat d'una esclava, Naliu, que és un personatge que complica la història molt, i això anirem després, i intenta convèncer que no s'esposi, s'han retrobat el pare i el fill després de molts anys, en aquest tumult que ha hagut a la plaça de la Ciutat Prohibida, ens trobam en aquesta situació i
diu un Calaf, de cap de les maneres, que ja he dit, Calaf és el nom del príncep. No, jo vull enfrontar-me a aquestes proves perquè me sent capacitat, perquè m'he quedat encisat durant tot. Bé, surten els tres ministres que intenten convèncer-lo de que no ho faci, ell diu que de cap de les maneres, i toca el gong, que és el senyal per enfrontar-se als enigmes. Aquí acaba el primer acte. El primer acte és musicalment esplèndid, té tot el que es pugui cercar. Quant a l'anàlisi musical de l'òpera, nosaltres no ens podem detenir, perquè podríem fer una conferència de cada un d'aquests aspectes i els remet a la lectura de les notes del programa, que Emili Gené firma i que els poden trobar en el programa de demà, on hi ha més referències a la part musical. Clar, el segon acte comença amb els enigmes i anirem a ells, però abans podem posar un petit vídeo que ens situarà en una qüestió central respecte a les produccions que se fan de Turandot. While we have a moment, may I ask you a question? What? Why do you have the Chinese character for soup tattooed on your right buttock? It's not soup, it's courage. No, it isn't. But I suppose it does take courage to demonstrate that kind of commitment to soup. I on situam na Penny? Aquí. Resulta que na Penny, que és conduïda a l'hospital per Sheldon, ha hagut de mostrar la seva natja a Sheldon, i Sheldon li demana: per què dus tatuat el símbol xinès de sopa? I ella diu: no, sopa és coratge. Diu: no, és sopa. Però s'ha de demostrar molt de coratge per tenir aquest compromís sense sopa. Aquestes és text, no l'he trobat subtitulat, per això l'he mostrat d'aquesta manera. Això és important, perquè a qualsevol producció en caràcters orientals ens trobam que el que s'escriu no sabem ben bé què vol dir. Ara veurem el primer enigma, que és on voldria anomenar, i veurem la seva resolució per part del mestre de cerimònies, després que ho llegirem, però sí vull manifestar que hi ha anècdotes simpàtiques, com quan, per exemple, a una producció que es va fer a Menorca, jo també era savi allà, veiem com estava preparant textos i un deia exactament on tura l'autobús que va cap a Xi'an. Clar, els caràcters eren xinesos, però el text no quadrava. Clar, el que ens trobàvem de vegades és que ni tan sols els caràcters són xinesos. Ara veurem aquí, massa clar. Quan el senyor Estelric me demana què fan a Penny aquí, jo els he dit que hi ha molta més vinculació en Turandot i Big Bang Theory que se pot semblar. Resulta que la Big Bang Theory està basada en la vida dels savis. És a dir, nosaltres som tres savis, més o menys de cerimònies, que ens dedicam constantment a teoritzar sobre els enigmes que Turandot presentarà. I l'Orre va decidir que volia fer una sèrie. El que ocorre és que Turandot no estava convençut, i l'emperador tampoc, de que això pogués sortir, mostrar totes aquestes interioritats del palau, i ho van convertir en quatre físics que teoritzen, però en realitat està mostrant la nostra vida. I na Penny és la Turandot. Constantment hem d'anar a tocar la porta, Turandot, per revisar si els enigmes quadren o no quadren. És a dir, és una vida intensa. Tenim una relació amb els quatre savis, els tres savis de mestre de cerimònies. És a dir, que per fer el telefilm s'han basat en nosaltres molt maquillats. Absolutament. Clar, els enigmes que presenta Turandot en aquesta ocasió, i que són els que recurrentment presenta, tenen com a primer: a la nit sombria, vol un fantasma iridescent, s'eleva, mostra les ales sobre la negra infinita humanitat, tothom l'invoca, tothom l'implora, però el fantasma desapareix amb l'aurora per renéixer dins el cor, i cada nit neix i cada dia mor. Aquest és el primer enigma que planteja, és un enigma verdaderament. Clar, jo no sé de vosaltres quants sabeu quina és la resolució d'aquest enigma, però ara el mestre de cerimònies es la mostra. Supos que tots enteneu el que vol dir. Està molt bé. Hi ha algun xinès a la sala? Àlex Banyó del Cor ha verificat que els enigmes estiguin ben resolts. És l'esperança. I aquest caràcter, a la producció del teatre principal, això diu esperança en xinès. Per tant, no s'han inventat aquestes
històries. Per ser enviat el papa Francesc, a una entrevista que va fer a la Civitat Catòlica fa uns mesos, va fer servir aquest enigma quan li demanaren si havien de ser optimistes, va dir: "Mi l'optimisme no m'agrada com a concepte, m'agrada més l'esperança". Se m'ocorren uns versos que l'òpera Turandot, i de memòria els cita, molt quadrat, perquè l'entrevista està gravada i la transcripció diu molt aproximadament el que diu Turandot. El segon enigma brilla com una flama, però no és una flama, tal volta és un deliri, és febre d'ímpetu i de calor, la inèrcia ho canvia, si te perds o mors se refreda, si somies la conquista s'inflama, té una veu que escoltes palpitant i el viu... És a dir, quina és la solució d'aquest segon enigma? Està clar. És la sang. Tercer enigma, tal volta és més complicat i és més senzill. Gel que t'inflama i que amb el teu foc encara s'agela més. Blanca, oscura, si te vol lliure te fa més esclau. I si t'accepta per esclau, te fa rei. Hi ha moltes indicacions que donen moltes pistes. Quina és la resolució? És la pròpia Turandot que s'ha posat ella mateixa com a enigma. Resulta que el príncep ha guanyat, Turandot no ho accepta, i ara sí que accelerem una mica. Turandot se li diu a son pare: "Mira, ha guanyat, però jo no vull casar-me amb ell, no fa res". Ell li diu: "Jo com te vull enamorada, ara te'n proposo un enigma". I li diu: "No coneixes el meu nom, digue'm el meu nom". I aquí entra en camp també amb una altra tradició, que és la tradició, diguem-ne, cristiana. No se pot, segons els primers cristians, no se podia, diguem-ne, demanar favors a un déu, no se podia demanar favors a un sant, a un esperit, si no se coneixia el seu nom. Per tant, aquí hi trobam una certa connotació també de la nostra cultura mediterrània. Anava a dir judeo-cristiana, però més bé cristiana que judeu, perquè els jueus precisament és tot el contrari. No poden anomenar mai Déu. La tradició jueva no anomenen el nom de Déu. Diuen Adonai. Per tant, no poden saber el nom de Déu, i si el saben no el poden dir. Per tant, aquí tindríem, en aquest enigma que li planteja Calaf a la princesa, dues vessants de la nostra cultura, que dèiem que ja comencen el tema dels enigmes, la mitologia grega. I acabam amb aquest enigma de dir: has de saber el meu nom, perquè si no saps el meu nom no me podràs valorar, no me podràs estimar, no me podràs demanar res. Seria la tradició cristiana. Si no saps el nom d'un sant, si no saps el nom de Déu, no li pots demanar favors. Però, per altra banda, no pots dir el meu nom, no el pots saber, perquè si el saps quedaràs condemnat. Els jueus no poden dir el nom de Déu, han de dir, diuen Adonai i altres coses. Per tant, aquí tota una sèrie de connotacions culturals, ancestrals nostres. Per tant, vivim, tot i que està ambientat a la Xina, una Xina intemporal, el número 3 és un número mediterrani, és un número bíblic, 3 enigmes, 3 personatges, 3 preguntes, i aquestes connotacions de has de saber el meu nom però no el pots dir, no el saps. Això a l'Ohengrin de Wagner també ho també acaba. Així, doncs, clar, el que plantegem nosaltres és si aquest és un quart enigma realment o no ho és, perquè clar, no hi ha una endevinalla, no hi ha res a resoldre, no sap el nom, i Turandot posa en marxa tota una maquinària de terror durant aquesta nit per aconseguir saber el seu nom. I aquí, en el començament del tercer acte, escoltarem, que no ho escoltarem ara, la celebrària de Nessun Dorma, quan, que això el que vol dir és que Turandot ha demanat a través dels seus heralds, que se passegen per Pequín, que ningú dormi tota la nit a Pequín fins que no es descobreixi abans de l'alba quin és el nom de l'estranger, perquè ella no es vol casar amb ell. Aquest és el plantejament que tenim. A mi no me sembla un enigma exactament, però se planteja com a tal, i després veurem com musicalment se fa alguna resolució específica. Turandot se troba en aquesta tessitura i Calaf li diu: mira, ja veuràs. Comença el tercer acte, Calaf canta la seva ària i en un moment determinat els ministres li diuen: agafa el que vulguis, tresors, dones, te donam el que vulguis, però bastant, deixa'ns tranquils que no hi hagi tot aquest terror aquesta nit. Ell diu que de cap de les maneres vol Turandot i res el farà aturar. En un moment determinat
els botxins cerquen, perquè han vist que hi havia un vell i una lota que anaven amb Calaf, els agafen i diuen, mira, el nom el tenim arreglat. Aquests dos el deuen saber perquè anaven amb ell. I aquí es planteja el dilema de l'òpera. Resulta que Liu diu, el nom el sé jo, però callaré. I respecte a son pare, una vegada que li diu això, ningú es preocupa massa de saber si son pare el sabria o no el sabria. Això només pot passar una faula. I Liu accepta que la torturin el que faci falta, però no revelarà mai el nom. I finalment, quan no pot més, en un acte d'amor sublim cap a Calaf, perquè resulta que ella està enamorada de Calaf per un somriure que ell li va mollar fa anys, quan ell era príncep, i aquesta és part de la història que a mi no acaba de quadrar massa. Liu agafa una daga que té el botxí i es suïcida. I aquí acaba la part que nosaltres volem deixar, a partir de la qual reflexionarem.
I aquí Tieg se va estrenar a Turandot, Toscanini va aturar l'orquestra, es va dirigir al públic i va dir això, aquí se va acabar la representació perquè en aquest moment el mestre va morir. I el primer dia, quan se va estrenar Turandot, 25 d'abril de 1926, no va seguir la representació. Els dies després sí que ja se va posar aquests finals que ara comentarem, però acaba aquí la part, diguem-ne, pucciniana de sol. Encara que la composició que va fer Franco Alfano, el compositor que va ser triat, ja entram a la part central de l'exposició que volíem arribar. El mestre Toscanini, tothom l'haurà sentit anomenar, molts de vosaltres el coneixereu, director magnífic i omnipotent d'aquells anys. Aquí el tenim com a modelant de la portada de Time, un poc temps abans de que morís, als anys 50, és aquesta portada. Com he dit abans ja, amb Ricordi varen dir Turandot no s'ha acabat, però l'hem d'acabar. Puccini, que ja era conscient que no l'acabaria, va pensar tal volta Zandonai podria ser qui l'acabaria, però després de descartar alguns varen tocar la porta de molts compositors i molts varen dir que no, perquè no tenien una responsabilitat damunt enorme que no volien. I trobaren finalment Franco Alfano, que de vegades se diu que va ser deixeble de Puccini, però no hi ha constància de que sigui així. És un compositor. De fet, ara una òpera seva, de Cyrano, que Plácido Domingo ha representat molt sovint, és una òpera seva, i ell acabava de fer una d'ambientació xinesa i van dir tal volta i estaria. La realitat és que va acceptar, era un compositor de qualitat, però Toscanini el va marcar mort, i Ricordi també. Hem de dir que Puccini havia deixat esbossos que se van utilitzar per part d'Alfano. I de fet a l'Alfano li digueren no te surtis massa de lo que està previst. Hem de tenir en compte que el libretto sí estava tancant, el text ja estava arreglat, havien de posar música. Alfano era considerat com a home lligat a moltes òperes perquè havia estat, o era en aquells moments, director de la part operística de l'Acadèmia Santa Cecília de Roma, una institució molt important en el seu temps i en aquest temps actual també. De fet, Luciano Berio, que més endavant anomenarem i citarem, també va ser director president de l'Acadèmia Santa Cecília de Roma. Per tant, Alfano no era un qualsevol, no anem a cercar el primer que passa pel carrer. Ell va dir que sí, però tenia una trajectòria, si més no en aquell moment, amb una certa valoració dins el món de l'òpera.
I Franco Alfano va fer el seu final, és a dir, va prendre els esbossos que tenia de Puccini, els estats els va respectar, va completar el que faltava i fent servir el text va acabar l'òpera. Inclús hi ha un element molt destacable, i és que en acabar l'òpera, i serà el final que sentirem aquí a Palma, el final de Franco Alfano inclou, com passa a Tosca, com passa a Butterfly, com passa a tantes òperes de Puccini, un motiu central de l'òpera utilitzat exactament al final, i tothom el reconeix. En aquest cas serà el de l'ària Nessun Dorma del tenor, cantat pel cor, un gran moment apoteòsic. També hem de dir que la Turandot de Puccini és l'òpera coral de Puccini. El cor de Puccini té importància perquè sempre compleix una tasca real que funciona. Aquí a Turandot el cor és un element que des del principi fins al final està present constantment. És una gran òpera coral que no era habitual a Puccini. I és el cor el que s'ocupa a la versió d'Alfano. No sabem si Puccini ho hagués fet així, perquè no hi ha esbossos al respecte. Després veurem el final de Berio i el final d'un altre compositor xinès que no utilitzen els mateixos elements. Ja ho observarem. Llavors, Franco Alfano fa el seu final, Toscanini el retalla perquè troba que s'ha accedit respecte al que hi havia, i al final dels 25 minuts que Franco Alfano va composar s'interpreten uns 15-18 minuts, de vegades s'agafen els compàs més o menys. Aquí m'ha dit el mestre que no han fet cap tall respecte a l'edició de Ricordi, se fa tal qual, però no és la versió original d'Alfano, és la versió retallada per Hem de dir que aquesta mort de Liu que hem vist fa un moment està agafada de la producció que està aquests dies, que demà s'estrena en el teatre principal, quan ja se va proposar l'any passat. És una filmació feta en aquest mateix teatre, diu, l'any passat, en aquesta època. No sé exactament quan... El mes de març l'any passat es va fer. Per tant, demà, qui pugueu venir, crec que ho direu, podreu veure aquesta producció, aquest ventalls que tenim aquí, i la mort de Liu, tal com l'heu vist a vosaltres ara. I aquí ve la qüestió. Ara entrarem en els altres finals musicals i altres finals escènics, però ens trobam que ara es planteja la qüestió. Puccini ho va deixar aquí. Insistim, va morir temps després, va deixar esbossos, no va acabar l'òpera, perquè és el meu punt de vista, i crec que he compartit bastant per el senyor Estelric, que Puccini va trobar que s'havia desbaratat la història molt. És que realment l'heroïna pucciniana de l'òpera es diu. No havia escrit cap personatge tipus Turandot, Puccini, en l'anterior. Liu és més parescuda a una Butterfly, una Mimi, que Turandot. Per tant, és més pucciniana Liu que Turandot. Jo crec que és una de les gran diferència entre els enigmes són diferents, la manera de tractar els personatges és diferent, però sobretot aquesta entrada d'aquest personatge nou dins el libretto per Puccini jo crec que és el que li dona, humanitza aquesta... Humanitza però complica la història, perquè una fàbula sense aquest element humà doncs podria resoldre més fàcilment, com passava per exemple el cas de Busoni amb la comèdia original de Gozzi. Allà no hi havia Liu, hi havia un personatge que es deia Adelia o Adelma, segons sigui la comèdia o sigui després de l'òpera, i aquesta Adelia o Adelma, que és una serventa de Turandot, resulta que, per casualitats, havia estat amant del príncep temps enrere, i quan la princesa demana com es diu, diu, jo ho sé, si m'alliberes de la teva serventa, ho diré, i ho diu, se diu Calaf, o com si digués a la comèdia, o si digués a l'òpera de Busoni. I Turandot, sabent el nom, resulta que s'ha enamorat efectivament del príncep, i també diu que, encara que sàpiga el nom, es casarà amb ell, no hi ha problema. Així és com es resol la comèdia. A l'òpera de Puccini, recordem, passada per la versió de Schiller i traduïda per Maffei, la cosa no anava massa diferent, encara que era una tragèdia, però no existia el personatge de Liu. I ens trobam que Liu s'acaba de suïcidar per no revelar el nom, i on que l'òpera té unitat de temps absolut, és a dir, comença el dematí, quan es vespre sortís la lluna, en realitat comença a sobre baixa, i quan sortís la lluna, tallen el cap en el príncep de Pèrsia, a continuació tenim els enigmes, i en sortís la lluna una altra vegada, si Turandot no ha resolt l'enigma de com es diu el príncep, acabarà l'òpera. Clar, no hi ha temps material per arreglar. Puccini es va trobar amb aquest problema. Com, després de la mort de Liu, arreglar que Turandot i Calaf s'enamorin i la cosa acaba amb un happy end. Aquest és el problema que tenim. Clar, Puccini va pensar diferents coses. Entre les notes que va deixar hi havia una un poc misteriosa, que és Come Tristano. Hem de dir que Puccini havia anat a reunions quan a Europa se va estrenar Salomé
i sobretot Electra, de Richard Strauss, va ser un cop importantíssim dins moltes òperes, no s'havien fet òperes semblants a ell, en aquestes dues. I hi va haver una sèrie de controvèrsies, hi va haver reunions a Viena, a una de les quals, o més d'una, hi va assistir Puccini, amb en Mahler i en Richard Strauss. Per tant, aquest pas d'haver vist les controvèrsies i el tipus de música que es feia a Europa en aquell moment, i després de Wagner també, fa que Puccini diu, no, jo he de fer alguna cosa més, no puc fer àries i he de fer una altra cosa, no? Per tant, pesava el Tristano, que diu ell volia el duo de modes Tristany. Ell volia fer el gran demant, ell volia fer el gran duo d'amor de l'òpera italiana. Clar, volia incloure un fragment musical de transició que permetés mostrar la conversió. Clar, això varen tenir ahir unes petites discrepàncies durant la roda de premsa. El mestre Serrat, director de l'òpera, que és un gran enamorat, entenc que l'òpera és perfectament coherent, que l'encisament de Calaf per una banda i l'encisament de Turandot quan Calaf resol els enigmes permetren solventar qualsevol problema. Jo no estic tan convençut. Jo penso que Adam i Simoni, pressionats per Puccini, arriben a una solució, una componenda, que és, hi ha com un arió, no és exactament tonària, que se diu del primo pianto, quan plora per primera vegada Turandot, i en aquell moment conta com el va veure ell i com era diferent dels altres que no li havien importat, i aquest sí, i això justificaria una mica, això juntament amb una besada, que li fica en Calaf així a traïció i que la deixa descol·locada i comença a desglaçar-la, perquè ella és la princesa de gel. Tampoc no hem dit que Turandot podria ser una líder de Nasfemem perfectament. De fet, hi ha hagut finals de Turandot, hi ha produccions que se passegen per aquí, pel món, allà on Turandot li veuen un aire lèsbic, de que no vol els homes perquè no... Ella utilitza l'excusa que una besàvia seva de feia 2.000 anys va ser violada i que per mort d'aquesta violació ella s'està venjant de tots els homes. I també hem de dir una cosa, Turandot no necessàriament és molt joveneta, que és molt atractiva ho és, perquè si no, no hauria aquest encisament, però no és molt joveneta, donat que son pare és terriblement vell, que és un emperador tremendament decrèpit, que Puccini el va crear d'aquesta manera. Clar, ens trobàvem en aquesta situació. Què volia fer Puccini? Volia realment fer el gran duo d'amor de l'òpera italiana? Volia incloure una transformació? Bé, com que no ho va acabar, no ho sabem. Alfano va replegar el que hi havia, va posar de la seva part, que després li varen censurar, i va acabar l'òpera perquè es pogués estrenar. Els dos amants, realment, no sé si hi ha cap òpera semblant, els dos amants se troben quan falten 5 minuts per acabar l'òpera. Els dos amants, Turandot i Calaf, realment tenen l'escena d'amor en el final. Vull dir que ell s'enamora perquè la veu. De fet, aquí també hi ha discrepàncies en so Gozzi. A Gozzi veu un retrat molt semblant en el que veu Tamino la flauta màgica, veu un retrat de Pamina i s'enamora d'ella. Aquí Puccini veu la figura, no veu un retrat, veu de Turandot. Per tant, s'enamora del personatge, no d'un retrat. Però s'enamora d'ella perquè passa per davant, no perquè tingui cap relació amb ella ni parli amb ella tan sols. És el gran duo d'amor, s'enamoren ells dos en el final. I resulta que finalment, com que l'Iu suïcida i no arriba a revelar mai el nom, i ni ho incideix molt en què passa amb son pare que per allà anava, Turandot se veu vençuda i Calaf li diu, i això vull reprendre el que va dir Ramon Gené l'any passat, que Calaf podria mostrar l'ideal del feixista italià valent, agosarat, diu, mira, quan t'he guanyat, mateix, encara donant-te la possibilitat que si endevines el meu nom me matis igual i no me casi amb tu. I ara, que ja ha arribat el matí, és l'alba i no saps el nom, jo el te diré. Me dic Calaf i som el fill de Timur, o sigui que ara fes el que trobis. I aquí ens trobam el que seria l'element enigmàtic de l'òpera Turandot, que dirà, ara que sé el teu nom te farem matar, o ara que sé el teu nom t'estimaré. Evidentment, tots sabem que al final d'Alfano diu t'estimaré perquè el llibret diu t'estimaré, cosa que no fa Núria Espert, com veurem més endavant. És a dir, aquí tenim el final d'Alfano, que fa aquesta composició, que resulta i que ens ha durat fins ara. Però l'any 2002 ens trobam que el Festival de Canàries, el Festival de Música de Canàries, vol donar una campanada grossa i el que fa és encarregar a Luciano Berio un final per Turandot. Hem de dir que Luciano Berio és un compositor, diguem-ne, experimental, de música, hi ha un mescle orquestra amb música. Sí, endavant. Hablar de la música de Luciano Berio es muy difícil. Sus obras son auténticos tratados académicos y estéticos de la época que le tocó vivir. Junto a un puñado de compositores, Berio compone sus obras a partir de teorías,
reflexiones, estudios y análisis muy estrictos, académicamente hablando, y sus piezas son la comprobación práctica de dichas teorías. Su gran amistad con algunos de los intelectuales más importantes de diversas áreas y perfiles académicos le dio un bagaje cultural impresionante y mucha tela de dónde cortar, en una época donde el arte había entrado en un bache extraño, donde todos los artistas buscaban el arte del futuro. Va ser triada per fer un final de Turandot. Hem de dir que hi ha uns antecedents. Berio havia acabat una òpera de Mozart, Zaire, que havia deixat també Mozart sense acabar, i fins i tot el libretto sense acabar, i Italo Calvino va acabar el libretto d'aquesta òpera, de tema turc, i Berio li va posar també aquests moments musicals que faltaven, una mica a l'estil Mozart. Per tant, tot i que era un compositor electroacústic i tenia tots els tics dels músics dels anys 60. Tenia coneixements de música. I l'any 2002 es va estrenar primer a Tenerife, després a Les Palmes, després va anar a Amsterdam amb la Concerta Gebau, després va fer Salzburg, Los Angeles. És a dir, va tenir uns anys. I de fet a Berlín hi ha una producció que se fa i que la tenen en marxa amb la música de Berio. Doncs la música de Berio no és aquesta que hem sentit, és una música adequada. De fet, inclús respecte, ja ara escoltarem abreviant, perquè no escoltarem més de 7 minuts de música que fa, que és la durada mateixa que tenim d'Alfano, i a més així anirem complint amb els temps que tenim marcats. Veurem, una producció, els hi he d'advertir, la producció indueix al suïcidi. És a dir, si abans han vist Liu Morta, però se l'enduen a la producció de Salzburg, no se l'enduen, queda damunt una camilla i queda així. I ara veurem com Luciano Berio fa la seva creació. Els hi aniré per avançar fent alguns comentaris mentre l'escoltam, però ara al manco 2 minuts sí que els hem de sentir. Comença exactament on ha mort Liu. El text és idèntic. Berio va criticar molt en Alfano, quan realment, al meu entendre, no ho millora. Aquí podem aturar un segon per endavantar. Aquí ja es planteja la música de Berio, diu hi ha compassos que respect perquè eren de Puccini 4, però altres els introduiré. I després hi ha una evolució que ara anirem mostrant puntualment. Però Berio sí fa això que tal volta Puccini volia fer, que és aquesta transició simfònica. Hi ha 3 minuts que aquí aprofiten per rentar el cadàver de Liu, per fer-ho més divertit. On tal volta s'està gestant aquesta transformació? Perquè Luciano Berio
que fa servir el llibret com estava, en canvi retalla un bon parell de frases de Turandot quan conta com es transforma mitjançant paraules, que és una diferència que trobam aquí. És a dir, això dura 3 minuts i és aquest tipus de música. Demanar que la pugi una mica més. Aquí es presenta una cosa curiosa. Ja hem contat que al final Turandot no ha arribat a saber el nom, arriba a la sortida del sol i Calaf li revela quin és el seu nom. Com fa en el final del fan. Aquí hem escoltat una música semblant a la que fa el Fano, és a dir, que podrà sentir aquí. Ara sí demanaria als tècnics que pugessin una miqueta més el so, perquè el que ve ara és molt interessant. Aquí Berio sí fa una creació, des del meu punt de vista. És a dir, ara s'ha resolt el misteri. Quin és el nom? Calaf. Ara, Turandot el sap. I com respon Turandot en aquesta qüestió? D'una manera musicalment molt intel·ligent. Els que coneixen l'òpera ho reconeixeran i després si no ho explicaré jo. És a dir, ha resolt l'enigma, el quart enigma, musicalment com es resolen els 3 enigmes al segon acte, amb la mateixa música, amb la mateixa estructura. S'ha resolt i ara anem al final ja de l'òpera, on observarem similituds, semblances i discrepàncies. I a partir d'aquí queden 3 minuts simplement de música que es va diluint i desapareixent, sense cor, sense res. És a dir, s'òpera acabat igual quant el text, però musicalment no té res a veure amb el final del Fano. En el meu gust no el millora. És una altra línia, però bé, podria no haver fet això, jo per això. Doncs
aquest final del Fano. Aquí el tenen, el podran veure, hi ha edicions, aquesta gravació he dit que és de Salzburg, del 2002, ell era Gabriel Schnaut i el Johann Botha, tot el que per cert ha Que ha venut aquí, que ha fet teatre i en aquest doncs, l'any 2008 es va estrenar una altra versió de Turandot, l'altre final de Turandot, de Hao Weiya, compositor xinès, que el 2006 va rebre una telefonada del funcionari que havia de fer un altre final. Turandot, curiosament, estava prohibida a Xina fins als anys 90, després l'any 98 es fa aquesta gran producció de la Ciutat Prohibida i després sobtadament ens trobam que se fa una composició per un xinès, doncs res a tot i anar amb poc temps. Hao Weiya fa una composició també molt més melòdica, molt més agradable, en qualque moment un punt hortera, i això ho podem veure després al final, però des del meu punt de vista l'ària del primo pianto la resol meravellosament, amb una qüestió que enllaçarem posteriorment, per endavantar l'escolta. Això que hi havia teat Berio, en canvi, Weiya ho desenvolupa sorprèn veure xinesos fent de xinesos, cosa que normalment... En canvi, aquest text mateix, en la versió d'Alfano, respectant l'esperit de Puccini, resulta que Turandot canta aquest ariós, que aquí està convertit un ària en un posterior dur, com canta in questa reggia, a crits, que és com canta Turandot. Aquí hem vist com... Ara veurem només un segon del final d'en Weiya perquè vegeu la gran trobada. És un altre motiu de l'òpera, és un motiu de Puccini, però no és el Nessun Dorma. Constantment. És el que trobarem. Doncs ara posem un exemple que hi havia promès abans. Sense producció de Núria Espert, vagin en compte a Turandot. No el que diu, més el que fa.
l'acord de sempre, és a dir, Núria Espert no ha alterat la part musical, però sí el concepte, moltíssim al final. ell explica que Turandot realment no accepta haver perdut, no accepta, encara que ha tingut l'ocasió de vèncer perquè sabia el nom, el que decideix és suïcidar-se. Doncs aquesta és la manera. I hem vist com abans Turandot cantava com Liu i ara hem vist com Turandot es mata com Liu. Això encara ho veurem més quan veiem ara la nostra convidada perquè acceleram. Això ara és el final tradicional que no el veurem, perquè si no, no arribarem a temps a la nostra convidada, però sí veurem una cosa que de cap de les maneres se pot deixar de veure. El més gran triomf d'una soprano que ha cantat Turandot. Com que vostès quan miren vídeo de vegades no arriben ja les lletres i a mi m'agrada molt veure els aplaudiments. Això és una representació de l'òpera de San Francisco de l'any 94 amb una de les millors Turandots que ha hagut als anys 80, Granta i la Marton, que recull les flors d'aquesta manera i es du aquest enorme triomf. És a dir, amb aquest final, el moment dels aplaudiments, acabam aquesta part de l'exposició on hem intentat veure quin problema es plantejava, on hem volgut veure com es resolia musicalment i escènicament. I ara tenim un quart d'hora perquè tenim una convidada de luxe. Li demanaríem al nostre majordom, al nostre mestre de cerimònies, que fes entrar en el Liu. Un aplaudiment. Acabarem aquest programa de ràdio una mica així, diguem-ne, irreal, no? Amb una entrevista, amb unes preguntes que ens agradaria fer a Amaya Planes, que aquest dies presenta el seu rol, el seu esperit de Liu en aquest mateix teatre. Demà vespre i en 2 sessions encara més. Maia, jo, primera pregunta que me ve és que a veure si és una evolució natural. Hi ha hagut moltíssimes sopranos del món que han començat fent Micaela, després han passat per Rigoletto i acaben fent una Liu. Això és una evolució natural de sa veu. Tu has fet, no sé, Micaela, que espero que la puguis fer perquè se sent que seràs una Micaela excel·lent, però sí, has fet Igi i ara fas Liu. És una evolució natural de sa veu? S'han de passar per aquests rols per arribar aquí? Sí que és una evolució, el que passa és que cada cantant en cada moment Gilda té aquesta... es fa molt... és un paper de líricora lleugera perquè té aquesta... però després té aquest segon acte que moltes vegades molts de directors volen aquest cos i necessites... i pots abordar el paper d'una altra manera amb aquest cos més líric i Liu sí que és una evolució en el Rigoletto en quant a veu per aquesta exigència de color necessites una veu... Gilda mor per amor, Liu mor per amor. No sé si serien 2 persones... Quines d'espoma, de sí, com... Això ho vaig discutir també amb en Quico perquè, bé, els directors d'escena ens ajuden sempre molt a abordar la psicologia d'aquell personatge. Tu tens una idea i jo sempre, per molt bledes que puguin parèixer a vegades els sopranos ens fan fer aquest intent i quasi sempre els directors d'escena ens ajuden en això a no fer-les bledes, perquè jo, evidentment que és el llibret que tenim i és història tot i cap, perquè és a fausa tot i cap, però una persona que és capaç de matar-se per amor no pot ser, o sigui, ha de tenir una fortalesa per fer-ho no és bleda, no El desmuntatge que veureu aquí, i hem vist no l'hem vist tot, però de qualque manera l'esperit de Liu
s'apodera de Turandot. En el muntatge que hem vist de Núria Espert, actua com Naliu, de Turandot, acaba suïcidant-se. En el muntatge de Xinès, canta com Naliu. En certa manera, tu creus que l'esperit de Liu realment és en el final d'aquest... entra dins Turandot? Sí, a mi m'agrada molt, que en el principi me va costar molt, en Pablo ho sap, ara ja estic morta, ara me fa tornar una altra vegada. No, però té molta coherència, no? Aquesta Liu, aquesta humana, l'amor, ara la despulla de tot, la descongela, o sigui, li treu totes, la desmaquilla, li lleva tota aquesta roba... De Pocahontas, podríem dir. Li treu tot el que... La fa com un ànima. Sí, la fa ànima, la torna... Amor, gest. Aquí el tens. Donat que enguany el que es fa és una reposició de la producció de l'any passat, el misteri no... És més, després d'una primera funció ja es coneix cada vegada que es veu la producció de Núria Espert, tothom sap que Turandot se suïcidarà. La gent que ho va veure ja ho sap, i si no li agrada s'ha d'aguantar, i si no, doncs que no hi vagi. Aquí a Palma, la producció de Pablo López, té un final propi també, que no altera el part musical i que no altera el text, però que sí altera l'acció d'una manera que tampoc que no interfereix negativament i que explica molt bé. De fet, ahir el mestre Serrata va lloar aquesta ell té un lloc privilegiat per veure-la i va reconèixer que era una solució que funcionava estupendament. A mi també m'agrada. És el que es diu la Liu zombi. Liu apareix... Ell pot explicar ara què fa, qui la veu, qui no la veu, com actua. Realment, qui me veu és ella. Ell no, som un fantasma que ella veu. O sigui, jo el que faig és despullar-la a ella i és un fantasma, un espectre que ella veu i la que li diu, mira, però... Podríem xerrar d'una possessió benèfica, no una possessió demoníaca, sinó una possessió benèfica. Podria ser. Que l'hem observat en altres... Vull dir que és una cosa recurrent que funciona. Jo he de dir que jo, a més d'estar al cor del teatre, estic als Amics de l'Òpera i tinc una relació magnífica amb Maia Planas, una cantant excel·lent i una persona magnífica, que moltíssim que hi està present aquí. Hi ha un parell de preguntes que han fet a l'artista que fa de Liu, que ha fet de Gilda, és a dir, que enguany el principal ha cantat, que fa no massa la Francisquita, que ha fet altres recitals aquí, amb Amics de l'Òpera mateix n'ha fet alguns, que ha cantat Brahms, ha cantat Mahler, totes... Hi ha un parell de preguntes que a mi m'agrada fer a qualsevol artista i ella, doncs, li faig. La Maia ha demostrat que pot cantar magníficament un paper protagonista sense cap problema. La pregunta és, tu quantes vas donar compte de que podries fer el que volies fer? Això és una pregunta que té el seu... És difícil, molt difícil contestar aquesta pregunta. El que passa és que el camí és el camí que te va dient. Les persones que te vas trobant pel camí te donen aquesta confiança de fer el pas. Tu m'ho comentaves a dir, si jo toques piano, jo també toques piano i sé que mai és una cosa que també sents, que no m'hauries pogut dedicar mai a tocar piano. Fas els teus estudis, te trobes amb gent que està damunt ja dels escenaris, músics, són aquesta gent que te va donant la confiança perquè vagis fent els passos. Però, de totes maneres, és una professió que ara estàs cantant, continues lluitant, però no saps, la veu evoluciona amb tu perquè va madurant. És un instrument que el tenim aquí, va madurant amb nosaltres. Per tant, no sé, jo seguiré lluitant, seguiré visquent la música com la visc, disfrutant amb el que faig, fins que... Com se diu l'instrument a sobre? Que és un condicionant. Un instrumentista arriba, toca el clarinet, estarà bé o no estarà bé de morros aquell dia, però el clarinet sonarà segons el que li doni
Ara, la veu la dus tu damunt, tu no pots... El piano està afinat on està, però si toques un bemoll, te sonarà un bemoll. De veus no altra cosa, perquè la dus de dins. Sí, un s'ha de conèixer molt un mateix, som diferents, per tant, la veu, cada veu és diferent, un és més sensible en això, l'altre és més sensible en allò, després no sempre estàs igual, si estàs trist, si estàs afectat, si estàs cansat, si estàs... I si tens apendicitis? I si tens apendicitis, també. Sí, això és una anècdota. Una anècdota. Mai, allà per fer una franquisquita amb apendicitis, una ambulància preparada, és a dir, sentint-se la responsabilitat, va fer que acabar la funció, operació. Sí, això són anècdotes que... I embarassada també, diuen que el diafragma va... Embarassat, sí, són sensacions diferents. Per això, com qualsevol altre instrument, tenim la tècnica. O sigui, estudiem una tècnica i tenim uns recursos tècnics per anar, sobretot és això, a damunt d'un escenari, l'ideal, el que fas en aquell moment és oblidar-te la tècnica i cantar, i la tècnica la tens i és el que te salva. La Liu que cantares l'any passat estava més grasseta, no us veurà? De quan? Sí, de 6. És a dir, quan ella se'n va dir alguns vídeos, esclar... Sí, ara que l'he vist, fa una mica d'impressió. Sí. Bé, la seva filla més gran, no el que va néixer a continuació d'aquesta producció, va entrar dins el camerino del tenor fa 2 dies i li va demanar: ¿tú eres bueno? Y Eduardo Sandoval va a pensar: bueno, malo, ¿no? Un poco inconsciente. Va ser una resposta molt mala de donar. De quina edat és aquí? 4. 4 anys. I clar, ella va fer una pregunta simple: eres bueno? I ell va tenir problemes per contestar. No sé si algú del públic volgués intervenir, ho pot fer, com els queden 5 minuts de programa. Jo sí que li demanaria una cosa a Maia. Si ara poguessis fer, diguem, música ficció, què t'agradaria cantar? Quin paper? A on? I dirigida per qui? Pot triar, no? Tenim l'agenda plena. Això són preguntes que surten moltes vegades i són tants els somnis que sempre se me fa molt difícil contestar. Jo moltes vegades dic, mentre es pugui continuar vivint d'això, disfrutant d'això, coneguent i creixent personalment i musicalment, Li agradaria fer de Liu i en el teatre principal. Permanentment. no, evidentment que sempre vols créixer, però ara dir-te un nom, una òpera, un director, clar, i a més... Somia, quasi més senzill, somia inclús un paper que no n'has de teu veu. Això tal vegada és més fàcil. Quin paper t'agradaria fer? Hi ha els tenors lírics i lleugers diuen: jo voldria fer Andrea Chenier, jo voldria fer Calà, ho diuen, però no ho poden fer, no estan del seu abast. Si seria pitjor que si vull fer de Boris. Pot pitjor. Sempre... Voldria ser Mimi, aviat? Mimi, clar, voldria ser... Brunhilde, no sé. No, voldria ser Mimi i espero ser Mimi... Espero ser Mimi qualque dia. Sí. Tu has dit que te donaràs compte, no has dit quan, te donaràs compte de que podies fer el que volies fer. Doncs has arribat a dir, però ara ser conscient... Perquè no... Jo no som conscient d'un moment de dir... Però després d'un recital on vas veure que agradaves al públic, que tu estaves contenta, que el que t'arribava eren missatges de professionalitat. Sí, jo crec que és entre una barreja de confiança que et dona la gent en la que t'estàs formant i després, evidentment, aquesta resposta del públic. I tot això. Però també, a mesura que vas fent, vas assumint unes responsabilitats que cada vegada se fa la pressió... S'ha de saber dir no dins la teva professió, dir no, que per
paper massa greu, però això no. Sí, molt important sobre dir no és important quantes carreres han trucat per... I després, que ara sí que dediques professionalment a això, se sembla que somiaves que eres cantant d'òpera, cantant professional, és a dir, tu cantes òpera, és evident, perquè t'has d'inventar una producció operística, també fas concerts, també fas música per tipus de cambra, és a dir, tu tens repertori ample, però fas òpera també. És el que esperaves? Sí, és el que esperava i continuo esperant, perquè crec que és una professió que dona molt a que puguis créixer personalment, musicalment, tot. Sí, és el que esperava i continuo esperant més, però no me conformo amb això, vull més. Crec que un aplaudiment fort. I si hi ha algú que vulgui fer una pregunta, una opinió. Doncs abans que el senyor Estalric tanqui el programa de ràdio virtual que han fet aquesta nit, complint perfectament amb el temps previst, si hi ha uns agraïments que s'han de fer al teatre, és a dir, a mi particularment, com a aficionat a l'òpera, per estar aquí avui xerrant de Turandot damunt d'aquest escenari d'alegria i de felicitat. Per tant, motiu, José María Moreno, moltes gràcies per haver confiat, igual que per haver-me permès fer unes notes al programa, que dos caps subscrit el mateix. I vull dir, els tècnics del teatre que ens han ajudat i col·laborat per tenir aquest espectacle que hem muntat en Vila Baixa, amb una idea que estava prevista però que s'ha fet entre l'assaig general, s'ha tornat a desmuntar per demà muntar en Jean-Pierre, el criador, que el mestre de cerimònies a mi ens ha caracteritzat d'aquesta manera. Després qui m'ha ajudat en la part tècnica, el meu company de despatx, Antonio Díez, que ha dedicat un temps a arreglar-me l'ordinador perquè funcionés perfectament, en Joan Carles Vidal, que m'ha ajudat a ajuntar els vídeos, en Jaume i en Carles, que estan desvistant i fent fotografies. És a dir, entre Estalric, per lo fàcil que és fer feina amb ell. Amb un savi sempre és fàcil. Per lo comparegut. I en Pablo López, que ens ha facilitat tot el que hem hagut de menester per fer aquest plus i convertir el que seria una conferència simple en una conferència sui generis. Moltes gràcies a tots. Amics, gràcies per haver vingut. Tornarem un altre dia, no sé quan. Gràcies per escoltar-nos i per ser-hi bona nit.